Soc Joaquina Barba, soc autora de literatura infantil i juvenil. Més que dir que ha estat una decisió meva el dedicar-me a escriure literatura infantil i juvenil, jo crec que ha estat al contrari, que ha estat la literatura infantil qui ha vingut a cercar-me a mi. Escric per als adolescents, per als xiquets i per a les xiquetes, perquè és com millor em trobe i perquè també crec que puc aportar moltes coses per a les seues vides. Si parlo de la meva trajectòria professional pel que fa a la creació literària, jo la dividiria en dues parts. Una primera part en la que quasi tota la producció que he fet està dirigida als lectors i a les lectores adolescents. Són novel·les en les que, tot i que hi ha un rerefons històric i també hi ha un poc d'aventura, jo definiria la meva literatura per a adolescents com a literatura social. M'interessa parlar de tots aquells temes que estan molt pròxims a la vida dels adolescents. Jo vull que en els meus llibres troben orientacions i fins i tot que es puguin identificar amb els meus personatges i descobrir que es pot ajudar, no? Un poc el que viuen en els llibres. Parlo de literatura social perquè tracta temes com, per exemple, el plantejament sexual, que apareix al llibre Celobert, un tema tan delicat i tan complicat com és l'assetjament escolar, que tracta en la novel·la Sos Bullying, i en la darrera obra que s'ha publicat fa un parell de mesos, Difícil decisió, el tema central al voltant del qual gira la vida dels meus personatges és l'avortament. Tot i que continue treballant en la literatura per als adolescents, en aquests moments me trobo immersa en un moment molt creatiu i he fet un canvi de registre. Estic estudiant i treballant molt en la producció de literatura per a primers lectors i he fet també he obert portes noves, he fet una introducció en l'àmbit de la poesia per als més menuts i en aquests moments també treballo en un projecte de creació d'obres de teatre per a infantil i primària. Crec que continuaré treballant en l'àmbit de la literatura infantil i juvenil perquè és on jo trobo tota la meva projecció creativa.